Aquest any, com a novetat, hem incorporat els col·laboradors ciutadans. Des de sempre les festes del Turà han set unes festes molt participatives per la gent, però fins ara no hi havia hagut l'oportunitat de col·laborar individualment sense formar part de cap entitat de la ciutat o de la Garrotxa. Llavors, aquest any des de la comissió vam creure que podria ser útil tenir la col·laboració de persones a títol personal. Llavors, aquesta gent no tenen cap responsabilitat, gran responsabilitat, sinó venen més aviat a donar un cop de mà en actes que poden fer falta més mans. S'ha proposat unes 7 activitats on poden col·laborar i aquest any, com a primera vegada, s'han apuntat unes 13 persones. No sabíem com respondria la gent, ja que és la primera vegada, com dèiem, però bueno, amb 13 persones que estan repartides a les diferents activitats, veurem com si funciona, si no funciona, ho haurem provat. Bàsicament, els actes on s'ha demanat col·laboració són a les cercaviles, tant la infantil com la de l'inici de festes. També hi haurà persones que col·laborin en els Valls dels Gegants del dia 8 i el dia 11, el campionat de truc, que es fa el dia... a veure si ho dic bé... el dia 9 i el dia 10, i després l'últim acte de vespre, el Ball de les Espelmes, del dia 11. Aquests són els actes on hi haurà una mitjana de 5-6 persones per acte. Sí que és veritat que hi ha algun col·laborador, alguna col·laboradora que ens ha dit: ostres, si fa falta en algun altre lloc, doncs ja m'ho direu. Jo ara em venia al cap, quan en Tavi explicava allò del taller aquest, doncs que potser se'ls hi pot oferir, si volen, doncs venir a donar un cop de mà a fer els capgrossos aquests. Dius que la setmana vinent, el dimecres dia 31 a les 7, està previst, doncs, amb la comissió, fer una reunió amb aquestes persones per explicar-los detalladament, doncs, quina hora han de venir, quina tasca hauran de fer, perquè coneguin bé, doncs, l'acte on faran la col·laboració. I tot i que es van acabar les inscripcions el dia 15 d'agost i estem amb 13, bueno, com deia en Martí, ho considerem un èxit, no? Sí que demanàvem unes 40 o 50, vam picar alt, però expressament per xinxar una mica a veure si els olotins i les olotines arribaven a aquest número. Però bueno, 13 és, jo considero que és un èxit, no? Perquè bueno, tots els camins llargs comencen un pas petit, i segurament aquests actes que hi ha molta gent que ja col·labora cada any, com comentàvem fa unes setmanes, de maratons, de recaptes, trail walkers, també van començar amb grups petits. Per tant, entenem que l'experiència, mirarem que sigui el màxim positiva possible, doncs, perquè l'any que ve, en vez de 13, n'hi hagin doncs, 20 o 30.